Avui presentarem la selecció de lectures per la quarta edició del Club de Lectura de Filosofia de la Biblioteca Pública de Girona Carles Rahola. Faig un petit aclariment. Hem volgut seguir una mica una història de la filosofia. És per això que comencem amb els grecs antics i acabem amb la filosofia contemporània, i en aquest cas, contemporània i catalana. A més, hem mogut el dia. Fins ara havíem fet les trobades en dijous, però enguany hem seleccionat el divendres per no saturar tant el dijous d'oferta de clubs de lectura. El primer llibre que llegirem és el Fedre. En el Fedre dialoguen Sòcrates i el personatge que dona nom al diàleg. No és només un diàleg, sinó una passejada on surten temes variats i molt interessants. El tema principal segurament sigui aquell que diu que si la filosofia hauria de tenir caràcter escrit o no. La crítica és que quan la filosofia s'escriu queda fossilitzada, no podem demanar més respostes, mentre que en el diàleg hi ha més aclariments que es poden demanar. La segona lectura que farem és l'Enquiridió, o el manual d'Epictet. Epictet va ser un gran filòsof estoic i creiem que amb aquest manual que va redactar el seu deixeble Flavi Arrià podrem apropar-nos a la impertorbabilitat de l'ànim i a altres idees estoiques. Continuem amb un personatge que va viure entre l'època antiga i l'edat mitjana, iniciador, de fet, del pensament de l'edat mitjana. Aquestes són les confessions de Sant Agustí. Sant Agustí ens parla dels seus pecats de joventut, de la seva tendència maniquea, però alhora també ens parla del seu amor i de la interioritat. Fins ara ens havíem apropat a la filosofia només amb homes. El propòsit d'aquest llibre és no només desmasculinitzar la filosofia, sinó veure una aportació medieval de primer ordre, com és La ciutat de les dames de Cristina de Pisan. En aquest llibre, que podríem dir feminista, o dels primers llibres feministes, Cristina de Pisan critica els comentaris misògins de l'època i, a més, traça una ciutat utòpica amb l'al·legoria. Fugim de la manera de fer dels escolàstics amb una nova metodologia d'exploració. Ens referim a les meditacions metafísiques de René Descartes. Volem constatar quin és aquell coneixement vertader i, per tant, utilitzarem els criteris de claredat i de distinció per apropar-nos. Tot això vestit amb un famós geni maligne. Arribem a la il·lustració i hem decidit parlar d'un rara avis, precisament del discurs de Jean-Jacques Rousseau. Es tracta d'un discurs que vol cercar les desigualtats humanes. Rousseau trobarà en els vicis de la societat aquestes desigualtats i en la propietat privada. Recordeu aquell inici de la segona part en què Rousseau maleeix el primer home que va dir «això és meu». De l'època contemporània hem decidit agafar un assaig que va ser Premi Nacional l'any 2022. Ens referim a un llibre de Joan Carles Mèlich, La fragilitat del món. Mèlich és un dels filòsofs catalans més interessants i, a més, tindrem la gran sort de fer una sessió oberta per tothom on podreu preguntar-li a Mèlich qualsevol qüestió sobre el seu llibre.